Bones, avui us faré beixamel, beixamel molt bona, vale? Jo la faig una mica diferent, aquesta beixamel, vale? Oita, si veieu els ingredients, necessitarem ceba. En comptes d'una beixamel, és una sous-vis, en francès és sous-vis, quan en una beixamel s'hi posa ceba, vale? Ceba, mantega, la farina, uns deuets de mantequilla per després posar sobre, de mantega per posar sobre, la nou moscada, pebre blanc, sal, llet bona, i formatge parmesà en aquest cas, valent? I una mica de manzanilla o jerez sec. Valent, començarem. Començarem posant. En farem 2 litres. 2 litres. Aquí hi ha, per litre són 50 grams de mantega i 50 grams de farina. I 100 de ceba. És a dir, el doble que de, o la mateixa quantitat de mantega i farina de ceba. Valent, posem el foc. I putxarem la ceba. És important que no ens agafi color la ceba. Vale? Ja li podrem tirar directe. Directe. Som-hi. Ja podeu posar música, ja, cap problema. Va. Vale. Llavors farem que es putxi sense que agafi color. D'acord? La deixarem que vagi putxant. De moment, deixarem aquí que vagi putxant. Després, mantega pomada. Mantega pomada per untar les safates dels canelons. A vegades ho fem amb mantega fosa. No. Mantega pomada és això, veus? Com té la textura d'una pomada. I després anem per untar les safates. Això es queda un gruix prou bé perquè no s'enganxi. Això és molt important. I ja en faig una mica més. Aquests canelons els teníem congelats. Van sobrar de casa nostra, de Can Jovany. Un dia us ensenyaré a fer canelons, eh? Els canelons de casa nostra, valent? Que tenen molta fama, i un dia d'aquests a veure si ens pica per fer canelons. Ho veieu? A vegades es queda una capa interessant, valent? I ara just ja els anirem posant. Amb els canelons ja els anirem posant. L'important és que el que els hagi de repartir sàpiga com els han posat, eh? Els grans aquí, aquests per aquí, ja n'hem fet per tenir-ne pel pare del Matías i per 2 cops, valent? Valent, llavors aquesta ceba la tenim putxada, una mantega, sense que se'ns... una mica de preset, però sense que ens agafi color. Ara hi tirem la farina. Aquests 50 grams de farina, 50 grams de mantequilla, o de mantega, valent? Però la mateixa quantitat que de ceba. I ara això fem un ruix. Això es diu un ruix. Veus? Això ho hem de coure, però com que la deixarem coure 10 minuts, tampoc la vull que quedi torrada, ni molt menys. Vale? Això és un rus que es podria fer, un rus ros, un rus blanc i un rus negre, per fer per salses negres. En aquest cas, aquest rus, res, el coem una miqueta, no gaire, vale? Perquè a més hi podríem posar la llet calenta, però li posarem freda. Per tant, hi posem els 2 litres de llet. Per tant, ja tindrem temps. Aquest és bo, eh? Vale, ara aquí el que fem és canviar a la varilla, al batidor, vale? Veus? Ben remenet. També es podria fer a poquet, vale? També es podria fer a poquet amb la llet calenta. Es va lligant sense que hi hagi cap agramull. En aquest cas, jo la controlaré i no hi haurà problema. Vale? Llavors, què fem? Aquí, què ens hi faltarà? Ens hi faltarà posar-hi una mica de sal. Una mica de sal. Vale? Una mica de pebre blanca. I nou moscada. Nou moscada, el més important és com el pebre. Veieu que el pebre, jo sempre tinc pebrer, i la nou moscada acabada de ratllar. Tot això de comprar pebre ratllat i nou moscada ratllada, per anar bé no anem gaire bé. Vale? Això és un Mecoplane, és un ratllador molt fi, que és per ratllar coses com la llimona, la taronja... Això n'heu de tenir una casa quan pugueu, eh? Nou moscada, a mi no m'agrada, a mi...
La beixamel m'agrada com la cuina de l'àvia, que és com la cuina de l'àvia, que m'agrada que hi hagi una mica de beixamel, hi hagi una mica de gust de nou moscada, una mica de sal, una mica de pebre, una mica de carrer sec com encenilla, però que no realça el gust darrer. Per tant, s'ha de notar la nou moscada, però si la busques, si no, no s'ha de notar. Vale? Important. Aquí, la nou moscada li tirarem quan ja estigui els minuts finals. Ai, la nou moscada, la manzanilla. Vale? És important. Vale? Jo tiro o jerez sec, o pots tirar conyac, o en aquest cas manzanilla. És important provar-la. M'encanta, m'encanta. Una mica d'aquesta, vale? Ara deixarem que comenci. Bueno, ratllarem aquest parmesà. És un parmesà bo. Jo crec que amb aquest ja en farem. Si no, en ratllarem més. Vale, perfecte. Això porta 10 minuts, vale? Veieu? Ha quedat fineta. Està perfecte. Ara, el moment final. Vale? Ara, important, tirar la manzanilla. La manzanilla no s'ha d'evaporar del tot, perquè encara el curem més estona. Vale? Està ben fina. Ara toca provar-la per veure com està. Les coses s'han de provar, si no es troben no se saben. Eh? Una miqueta més de sal. Una miqueta més de sal. Sempre és bo, n'hi ha ni que afegir una mica. Sempre hi som atents a rectificar. Si ens sobra, ja no anem bé, eh? Una mica de pebre i una miqueta no, més de nou moscada. Trenqui el bull i ja l'anem per passar. Farem. I ara el que farem és colar-la. Amb ajuda d'aquest xino. Anirem més ràpid. Anirem més ràpid així. Ah, hi ha gent que això passa pel Turmix. També li podríem passar pel Turmix. Però jo no. Veieu que bé, neta. Ben apretat, la ceba ben apretadeta. Això seria aquesta sous-vide, que en comptes d'una beixamel, en francès, quan hi afegeix la ceba, sous-vide. Jo tota la vida hem fet la beixamel amb ceba. Vale? A mi m'agrada més. Aviam. No és gaire merder. Això ho deixarem aquí. Ja tindrem la beixamel. Ben repartideta. Bueno. Perfecte. Ja ho tindrem a punt, mira. Vale. Superbé, superbé. Ara agafarem i posarem el formatge pel damunt. Vale, sense estalviar, a mi m'agrada molt que el parmesà, que ens quedi ben gratinadet, parmesà d'aquest bo. També podem posar formatge cadí. També una opció és formatge cadí d'aquest ratllat, que el fan superbo, i una mica de parmesà, també és bo. Remenat, perquè un té com una textura més cremosa i l'altre et dona aquest gust tan bo que ens agrada. Vale. Perfecte. Perfecte. I ara uns dauets
uns dauets de mantega per sobre, que ens ajudaran a gratinar i queda aquesta part més cruixenta, més bona a sobre, amb el formatge, sense passança. Hi ha gent que hi posa trossos molt grans, veieu que jo ho faig una mica petitet. Valent. Ja els hi tiraré tots, perquè si no no sabré què fer-ne. Perfecte, i ja està. Aquí tindrem els canelons per anar al forn. La beixamel, valent. Ara els posem al forn a 200-220 graus fins que estiguin ben calents i després gratinarem i ens els menjarem. Mira, mira. Mira quina bona cara que és això. Mireu. Mira, quina bona cara. Ja els tenim alguna. Ben, Matís. Valent, mira. Ja els podem treure. Està gratinat, superbons. Ui, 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 una bona cara que fa. Mira. A menjar, espero. Espero que en disfruteu tant com jo em disfrutaré. Valent? Ara si ho feu, ara ja sabeu fer beixamel.